Espero que estigueu tots bé dins d'aquest tancament i confinament a casa. La veritat és que el retrobes en el teu entorn immediat, a la teva parella, als teus fills, i fa que passen moltes hores junts i compenetres idees, parles de moltes coses, però tires a faltar també l'altre entorn, que és les amistats, però sobretot la família, que no ho tens a casa. Poder abraçar a ta mare, poder abraçar al meu sogre, que el tenim a València, poder abraçar als nebots, als germans. Però bé, dins d'això el que fas és utilitzar el dia en la mesura del que pots fent altres activitats que no feies habitualment. Estos dies us volia contar un poc què ha fet en la lectura, que és una de les meves passions habituals. He estat acabant el llibre d'Almudena Grandes, La madre de Frankenstein, que és un llibre molt interessant, que és dins de la sèrie de novel·les que ell ha escrit, episodis d'una guerra interminable, i que narra el tema de la psicologia, la psiquiatria, psiquiàtrics, el psiquiàtric de Cienpozuelos, de dones, que havia després de la Guerra Civil, i que tracta molt bé aquest aspecte de la Guerra Civil i sobretot com es tractaven a les dones en aquella època, que és un tema que m'ha interessat sempre, el tema del desequilibri entre l'home i la dona, i que en aquella època era molt greu, no? Dins de la lectura, aquest llibre és molt interessant, he començat a llegir-me un llibre que tenia pendent, que és de dos amics protagonistes, un que és l'escriptor, que és l'amic Jordi Tormo, que ha escrit, diguem-ne, una mena de biografia, una mena d'entrar a casa i conèixer la trajectòria i la forma de ser de l'altre amic, Antoni Miró. És una novel·la, és un llibre que es diu Antoni Miró, la mirada rebel, i és molt interessant perquè estic descobrint facetes o coses que alguns detalls no coneixia de l'amic Toni Miró, però sobretot perquè a més tinc una connexió especial amb el Jordi Tormo i tenia pendent el poder llegir aquest llibre que a més vos recomana, que és molt interessant, no? I dins dels llibres que tenia pendents, la revista Eines del pare Vitòria, que sempre aporta coses molt novedoses cada any, i que en l'edició de l'any 2019 va editar una revista que es deia Periodisme i Societat, i que estic redescobrint i coneixent alguns aspectes del món de la comunicació, dels amics de la comunicació, dels companys de la comunicació d'Alcoi i de la comarca, i que em sembla molt interessant les aportacions que estan fent cada un, no? I també tinc previst, això encara no ho ha fet, però vull rememorar el catàleg que es va dedicar a la Casa Cultura a Sant Tomacià en l'any 2015, que va ser una exposició que es va fer al Centre Cultural i que a més ens ha deixat aquests dies, i m'apetia d'alguna manera rememorar l'artista Sant Tomacià, l'Alcoià Sant Tomacià, i que a més és una obra que és molt interessant, no? I dins de tot això he fet coses que tenia pendents. Fa 10 anys ens vam comprar un puzzle del Guernica, que com podeu veure així davant són 3.000 peces, és molt difícil de treballar perquè són 3.000 peces en unes tonalitats de color grisos i blancs i negres, i és molt complicat. Aleshores m'ajuda el meu fill Xavi, que de quan en quan ens dediquem algunes horetes, i és una il·lusió, és un quadre que sempre m'ha donat, mos ha apropat molt al tema de la pau en contra de les guerres, que és una filosofia que tenim a casa prou clara, i que el Guernica és un quadre de referència per a nosaltres i que s'han tirat endavant. Si Picasso li va costar pintar-lo, nosaltres està costant-nos molt poder-lo fer en un puzzle, però és una passió i espero que algun dia puguem acabar-lo. Ja per últim, sempre m'acompanya Aute, i que Aute la veritat és que és un dels cantautors que més m'ha interessat al llarg de la seva trajectòria, i ens ha deixat també, estava malalt de feia molt de temps, i sempre és un bon moment per a llegir Aute, per a escoltar Aute. I ja per acabar, acomiadar-me de vosaltres, desitjant-vos que vagi tot bé, que dure poc aquesta pandèmia, que jo crec que ens queden pocs dies, i sense més m'acomiaden una forta abraçada, però sobretot compartint un detall que tenim de Luis Eduardo Aute, que van compartir en ell un concert al pavelló d'esports d'Ontenient, i que a més és molt interessant, és un dibuix típic d'ell que ens va dedicar a casa, en concret a Rosa, la meva parella, i que vull compartir amb tots vosaltres, que a més és una forma de traslladar-vos allò que diu el dibuix.